Benvinguts a la càpsula formativa de Cultura en Gira, els 10 errors que cometen teatres i auditoris en la seva comunicació online. Error número 1. No pensar en el públic objectiu. És un error no analitzar bé quins segments i subsegments de la societat conformen el nostre públic objectiu. Tractant-se d'un teatre o un auditori, podem dividir el nostre públic objectiu en escoles, empreses i públic en general. Alhora, podem pensar en divisions més petites de cada segment. Per exemple, públic en general estarà format per famílies, adolescents, parelles joves, parelles grans, etc. Fixem-nos, per exemple, en el lloc web del Teatre Nacional de Catalunya, on aquesta anàlisi sí que s'ha tingut en compte. La pàgina principal s'orienta a públic en general, però alhora incorpora pestanyes pensades per a escoles i per a empreses que contenen contingut i serveis que els són específics, com ara el lloguer de sales, les representacions privades o la possibilitat d'esponsoritzar un espectacle. Abans de crear un lloc web, escriurem doncs una llista amb tots els segments i subsegments que conformen el nostre públic objectiu, és a dir, el conjunt de persones que consumirà el nostre producte o contractarà els nostres serveis. D'aquesta manera podrem dissenyar contingut i accions específics per a cadascun d'ells. Error número 2. No analitzar la competència o establiments anàlegs al nostre. Sense una anàlisi de la competència no sabrem què s'està fent a la xarxa ni veurem altres enfocs comercials del nostre mateix servei. A internet hi ha una eina que ens ajuda a conèixer què fa la resta d'establiments. Es tracta d'Alexa, que ens ofereix estadístiques sobre la popularitat dels diferents llocs web i la seva posició en el rànquing mundial, rànquing que podem consultar a Top Sites. Gràcies a aquesta eina coneixerem la nostra posició i la dels altres teatres que disposin de web propi. Alexa també dona informació sobre l'origen de les visites i les paraules clau que porten visites dels cercadors al lloc web analitzat. Una altra informació útil és el nombre d'enllaços que porten a un lloc web. Revisant aquests enllaços descobrirem si els altres teatres han fet servir tècniques de relacions públiques en premsa online, relacions públiques en blogs, alta en directoris, portals d'intermediació, etc. Error número 3. No conèixer la nostra posició respecte a la competència. És un error conformar-se amb una anàlisi superficial i no aprofundir en el coneixement de la nostra posició respecte a la competència. A part del rànquing d'Alexa, hi ha altres paràmetres que hem de tenir en compte, com per exemple, el nombre de pàgines que el lloc web analitzat té indexades a Google i el seu PageRank. El nombre de pàgines que el lloc web analitzat té indexades a Google el podem saber si duem a terme la cerca site:nomdellocweb.com. Per exemple, per saber quantes pàgines té indexades a Google el Teatre Auditori de Sant Cugat, escriurem site:teatre-auditori.santcugat.cat i Google ens indica que en té 566. Aquesta dada ens ajuda a veure com de gran és un lloc web, ja que hi ha una relació directa entre la mida del lloc web i el nombre de visites que rep. Per altra part, el PageRank de Google mesura la importància que Google dona al lloc web, puntuada de 0 a 10. Tot i que no és l'únic paràmetre a tenir en compte, aquest nombre afecta fortament la posició del lloc web en les pàgines de resultats al realitzar una cerca. Com més alt, millor posició s'aconsegueix. Per conèixer el PageRank d'un lloc web, ens cal una eina específica que podem trobar cercant a Google mateix o en la barra d'opcions del nostre navegador. Amb aquests tres paràmetres, la posició al rànquing d'Alexa, les pàgines indexades i el PageRank, podem crear un mapa de la competència semblant a aquest. És recomanable crear també una petita fitxa per cada establiment analitzat amb la informació tècnica que hem vist fins ara i amb la informació sobre el seu públic objectiu, la seva proposta de valor i les accions de màrqueting que està duent a terme a internet. Error número 4. No aprofitar el potencial del posicionament a cercadors. Google és la principal font d'adquisició de visites de la major part de llocs web. També pot ser-ho de la nostra i és 100% gratuït. Per tant, és important que sapiguem com funciona el que anomenem posicionament natural als cercadors. Hi ha tres coses que cal tenir en compte a l'hora de practicar-lo. La primera és que el cercador ha de poder llegir i indexar tot el nostre lloc web. Això ho podem comprovar escrivint site, seguit del nom del nostre lloc web, i el resultat ha de coincidir amb el nombre de pàgines que té el nostre lloc. La segona cosa que cal tenir en compte és que necessitem que Google entengui bé de què parla el nostre lloc. Per això, cal que mostrem el nostre contingut tenint en compte els paràmetres als que Google dona més importància. Aquests paràmetres són els següents.
En el conjunt de pàgines, quines paraules apareixen a totes les pàgines del nostre lloc web? En una pàgina en concret, les vegades que es repeteix una paraula respecte al nombre total de paraules. És el que s'anomena densitat, i el lloc que ocupen aquestes paraules és el que s'anomena prominència. Fora del nostre lloc web, Google dona punts de prominència a les paraules que són textos d'encoratge en enllaços que provenen de tercers. Així, si algú ens enllaça des del seu lloc web utilitzant les paraules espectacle infantil, Google ens dona més punts per aquests termes. Per últim, cal tenir en compte que l'ordre dels resultats que obtenim quan fem una cerca a Google depèn en bona mesura del PageRank. Si volem sortir els primers, hem de tenir un PageRank alt i per aconseguir-ho hem de combinar qualitat i quantitat d'enllaços que ens fan tercers. Així doncs, una pàgina que ens enllaci i que tingui un PageRank alt ens transmet més PageRank que una pàgina que ens enllaça però que el té baix.